Hola, Fornovis, benvinguts un dia més al meu canal. Avui em trobo a l'Alt Empordà, em trobo a Sant Pere Pescador, i estic en uns jardins preciosos que ara us aniré ensenyant, i he vingut a descobrir-vos un restaurant que us hi llepareu els dits. Què tal? Com esteu? Jo estic a l'Alt Empordà, em trobo a Sant Pere Pescador i he vingut fins al Mas Gusó. És una passada, ja ho veureu, és un restaurant molt versàtil perquè té moltíssimes coses. A part de restaurant, té uns jardins preciosos que veureu al darrere meu i altres espais que ara us ensenyaré. Té una vinoteca que s'inaugura, un espai que serà l'Espai Mirall, que s'inaugura aquest divendres, i té una botiga de productes de proximitat que us agradarà molt. Estigueu molt atents en els pròxims històries. Que meravellosos que són els jardins de Mas Gusó. Això sembla Versalles. Versalles a Sant Pere Pescador. Si esteu buscant llocs per casar-vos, aquest també és un bon lloc, perquè és preciós, a part que té moltíssimes oliveres. I és un lloc que es troba a 150 metres del mar. O sigui, és un lloc ideal perquè vingueu aquest estiu a sopar, que, o a dinar, que ja us ensenyaré al restaurant, i a passejar per aquests preciosos jardins. Ara el que us vull parlar és una mica del restaurant. Què menjarem? Doncs tastarem el menú del xef, que és una petita selecció, tot ho fan ells, i donen molt d'èmfasi amb el producte de proximitat i de qualitat. I és un lloc d'arrossos, per aquells que em pregunteu moltes vegades, fos l'obert llocs d'arrossos? Doncs aquí, a l'Alt Empordà, a Mas Gusó. L'entrada del restaurant Mas Gusó, però abans vull ensenyar-vos la botiga que tenen aquí al costat del restaurant, jo ho heu vist superenganxat, de productes de proximitat i quilòmetre zero i una mica gourmets. Veniu que us ho ensenyo. Espectacular plataner, on la gent sopa i dina aquí, és preciós. No estem a la Devesa de Girona, estem a Sant Pere Pescador, hi ha un plataner brutal. I ara us ensenyo l'altre espai, que també és preciós, amb aquesta super olivera, bastant més gran que la de casa meva, Food Lovers. I aquí és on soparem avui. Un lloc molt cuqui, molt mono, perquè vingueu aquest estiu. Aquest és el restaurant Food Lovers i aquesta és la taula que m'han preparat a mi. Així és una mica més apartadeta, més cuqui. I per cert, aquells que tingueu fills, mireu que maco, és preciós. També hi ha un espai pels més menuts si veniu amb els peques. Foodlovers, no puc estar millor en aquest raconet del Mas Gusó, i ens han començat a portar aquests plats. Comencem amb aquí, amb aquestes ostres amb sopa d'amanida, alvocat i cogombra, i cap aquí, perquè ho veieu millor, aquest hummus de remolatxa amb crudité. Les coses, anguila fumada amb poma i crema, aquesta crema de foie. Quina pintassa que té aquesta crema. I ara el moment del peix, Foodlovers, cap al turbot. Aquest turbot al pilpil amb ceba tendra i navalles, acompanyada d'aquest jardí preciós, d'aquest restaurant Mas Gusó. Que dic que estic menjant aquí amb el Mas Gusó, la veritat és que és un lloc fantàstic perquè vingueu aquest estiu. Ara és el moment del torn de la carn i ho maridaré amb aquest vi negre d'aquí, que és l'insòlit. Us explico una mica. L'insòlit és de vinyes velles, denominació d'origen terra alta, de garnatxa peluda, i ja us en puc assegurar que és molt i molt bo. És del propietari del mateix restaurant on estem. I ara cap aquí, al moment de la carn, aquí tenim una espatlla de xai amb gnocchis amb pera de llimona, espuma de 5 espècies que tenim aquí. Quin plat més ben presentat i quina pinta que fa. Després de sopar en aquest restaurant i abans de marxar a casa, us vull ensenyar l'espai que s'inaugurarà aquest pròxim divendres, que és l'Espai Mirall, aquest Wine Experience, que ara us ensenyaré. Vaig cap a dins i us ho vaig ensenyant.
Us ensenyo l'espai Mirage, que és preciós. Inauguren aquest divendres. A partir de dissabte ja podeu venir. És espectacular. Aquí a l'Alt Empordà per venir aquest estiu. De 6 a 2 de la matinada. Que maco, mare meva, en aquest escenari faran concerts. I és un lloc, la veritat, que és molt i molt maco per aquells que busqueu llocs guais de l'Alt Empordà. I el que també us vull ensenyar és la nova cocteleria. Aquí m'estan preparant el meu còctel. Espectacular, és supermaco. Una cocteleria brutal aquí a l'Alt Empordà també. Us ensenyo doncs una mica l'espai de la cocteleria, que és preciós. La veritat és que estic al·lucinant perquè és un lloc preciós, però molt i molt maco. I també té una sala on fan tastos de vins, que mireu que xula que és aquesta sala. Molt, molt guai, molt nova. Uau, mireu quina sobanc, però és més xula. Ideal per grups, per, bueno, per fer team buildings, una autèntica passada. I fins aquí el reportatge d'avui, aquest descobriment, aquest gran descobriment per aquest estiu, perquè això és una parada obligatòria, tant el restaurant com la vinoteca, com la cocteleria, és un nou espai. Els jardins també són molt xulos perquè vingueu a passejar, està molt a prop de la platja, i jo em quedo aquí perquè aquest espai, us he dit, que és espectacular, i a més, d'aquí a poc hi faran concerts, i em quedo amb el meu còctel. Footlovers, fins demà! I si t'ha agradat el reportatge, polsa cap amunt. No us oblideu en subscriure-us al meu canal de YouTube, en seguir-me en el meu Instagram, la Footlovers, i en entrar al meu web www.lafootlovers.com. Nosaltres, com sempre, ens veiem al pròxim vídeo.